Senyores i senyors, benvinguts a Maitan. S'ha acabat la Patum d'aquest any. Jo hi vaig anar el dijous, va ser bastant espectacular, bastant guai. I ara no em puc treure aquesta cançó del cap. No me la puc treure, tinc un problema. En bucle. Que algú em tregui l'Spotify. De veritat. Tinc un problema amb aquesta cançó. Ja em va passar fa 3 anys quan vaig anar a Patum la primera vegada i vaig dir, però què és això? Hey! És el millor pas doble de la història de la humanitat. És la millor cançó de la història de la humanitat. És la millor cançó de la història de Catalunya i, per tant, és la millor cançó de la història de la humanitat. Vull dir... Prou ja. Posem la cançó de sempre perquè més que m'emociono. Té alguna aquesta cançó que s'enganxa una barbaritat. I, de fet, a Berga, o sigui, la gent ho sap, o sigui, saben que aquesta cançó té alguna cosa i per això són capaços de passar-se 3 hores donant voltes a una plaça cantant la mateixa cançó una vegada darrere l'altra, una i una altra vegada. I, de fet, bueno, això els dies que fan tiravolts, però també és que els dies que fan el passacarrers, que van per tota la ciutat de Berga, és l'única cançó que toquen. I mira que en tenen de bones, tenen la de l'Àliga, tenen moltíssimes cançons bones, però és que té alguna especial. És un temazo de pe a pa. I dura 1 minut i 27 segons. Però quin minut i 27 segons? Quin minut i 27 segons? Bé, la Patum va ser la polla, va estar molt guai. És segurament la millor festa de Catalunya. Em tallaran el coll els meus amics de Vilafranca per haver dit això, però aquí, en aquest podcast, només es diuen veritats. Per molta gent que em posi en contra. Aquí només escopeixo veritats, escupo. I una d'elles és que la Patum és la millor festa tradicional de Catalunya. I la gent ho sap. I la gent que no és de Berga hi va igualment en massa, en tromba, per veure alguna cosa realment especial. I res, espero que tots els que hi heu anat, especialment els de Berga, us ho heu passat molt bé. I res, ara esperar un altre puto any perquè torni la Patum. A veure, jo volia començar amb la desgraciada aquesta de la Ayuso, perquè està molt... Va molt revolucionada últimament. L'altre dia ens va donar allò d'això que va fotre el camp de la reunió per parlar... perquè s'havia parlat català. I aquesta setmana ens ha regalat aquest tall amb els Juans i els Jons del País Basc. Escoltem la presidenta de Madrid, Isabel Díaz Ayuso. ¿Saben lo que es cateto? Llamarse Juan y pedir que por favor en el País Vasco te llamen John, porque si no te quedas fuera del sistema público o te quedas fuera de las subvenciones. Eso es lo que hacen ustedes utilizando las lenguas cooficiales. Cateto es tener un consejo de gobierno que habla en español perfecto, pero que luego le exige a los médicos tener que hablar en vasco si quieren atender. Eso sí que es cateto. Cateto es tener que llevarte a tus hijos a La Rioja porque el sistema público los abandona y no los escolarizan. Eso es lo más cateto. Cateto es no defender la lengua de Cervantes. 600 millones de personas que hablamos esa lengua, de más de 1000 años de cultura en español. Y ¿saben lo más interesante de todo? Que lo puedo decir precisamente desde la región más abierta y más libre que existe, que es la Comunidad de Madrid, a la que vienen ciudadanos de todos los rincones del mundo
mundo a huir de su comunismo, de su chavismo y de sus trampas, pero también vienen desde otras regiones de España huyendo del nacionalismo, a ser vascos, catalanes o ser navarros en libertad. A veure, mongola mental, cateta tu. Per començar, l'espanyol no és un idioma. L'espanyol no és un idioma, l'idioma que parles és el castellà, d'acord? Dir que el castellà és l'espanyol és pur imperialisme, cateta. Després, cateta també és pensar... O sigui, cateta també és dir que si parles més d'un idioma, els altres són catetos. Pot ser més burra, pot ser més vergonyosament burra. Ets lo pitjor que hi ha, de veritat, ets lo pitjor que hi ha. Com? O sigui, com pots girar tant les coses que el cateto és el bilingüe i tu, que ets monolingüe i que, de fet, no saps ni com es diu la llengua que parles perquè li dius espanyol, però és castellà, li vas dient catetos als altres? Estúpida! Estúpida! I m'apropo el ventilador perquè he suat. Ets molt estúpida! A veure... Ai, senyor. Aquí el problema que tens és que ets... És que ets nazi. És que ets franquista. Aquest és el problema de fondo que tens. I vas molt així d'aquesta actitud aquesta garrula, que ets una garrula, que et penses que les formes et salvaran, que et penses que cridar... Aquí només crido jo! Aquí només crido jo! Les formes no et salvaran. Anar així amb aquesta xuleria, que et creus guai, no et salvarà. De fet, no et salvarà perquè t'estàs fotent un tret al peu. Burra, que ets burra! Que ets burra! Amb les pantomimes aquestes de marxar si s'hi parla català, de fotre's amb els bascos perquè els bascos volen ser atesos en basc. I tu compres el discurs aquest de l'Aznar i del Franco, bueno, perquè és el que ets, una franquista. De dir l'espanyol és aquest idioma és el castellà, que és només la part de Castella. A Catalunya tenim el català. Al País Basc tenen el basc. I com que ets tan estúpidament burra, com que ets tan tonta, no veus que el que estàs fent és donar-li la presidència una altra vegada al Sánchez. Estúpida. Bueno, a veure... Jo estic, en el fons estic content de que els meus rivals polítics siguin tan estúpids com l'Ayuso. I la gent que li agrada l'Ayuso, bueno, que s'ho facin mirar. Que s'ho facin mirar. Amb esta xuleria, sin castellana, cateto, cateta de tatà. Pots ser més burra? No, és que no enganyes a tothom que té dos... No enganyes a ningú que tingui dos dits de front. Estúpida, nazi, castellana, franquista. Per això volem la independència. Per porquetes com aquesta. Per porcs immuns com l'Ayuso. Per aquest imperialisme castellà. Per aquesta xuleria castellana, per aquesta... Perquè són catetos ells, és que els catetos són ells. És que només fa falta veure com parlen. Només fa falta veure com parlen per veure que són uns catetos. Que el seu coeficient intel·lectual és molt inferior. L'únic mínimament intel·ligent a Madrid és el Pedro Sánchez. I t'estàs rebentant el cul, Ayuso. Perquè ets estúpida. Perquè has caigut en el mateix error que han fet tants i tants predecessors seus, que ha sigut menysprear els catalans. Això creu-me que rebota. Creu-me que rebota i explota. I aquests discursos de falsa xuleria, perquè...
perquè es nota molt que està actuat. És que sobre es nota que està actuat. Està sobreactuat, de fet. Jo he estudiat comunicació de... Jo sé el que és una sobreactuació. Tu sobreactues, tu no actues bé. Mira't la conferència del Pedro Sánchez i aprèn. I aprèn. El Sánchez sí que és un bon actor. Tu ets una paròdia mal feta, ets un Franco de cartró, ets... Però és que és... O sigui, abans com a mínim eren més bons fent això. Però és que ara aquest imperialisme castellà que intenta reciclar l'Ayuso per treure vots o per treure-li vots a Vox, no sé què collons està intentant fer, però és que sí, o sigui... Sí, estàs intentant treure-li vots a Vox amb aquest discurs i hem d'anar a lo més radical, a una línia més dura d'imperialisme castellà. No t'estàs adonant que estàs allunyant de tu a Junts o al PNB, que et podrien investir, estúpida burra! Potser la cateta ets tu! Potser la cateta ets tu! A part que és que, o sigui, és que és surrealista! Que, o sigui, si us fixeu, el discurs està dient cateto, aquell que parla dos llengües, i està deixant de... O sigui, és que és increïble, és que ho trobo increïble. El cateto és el bilingüe. A veure, que jo també estic en contra del bilingüisme, que jo crec que Catalunya... Que a Castella haurien de parlar només castellà i a Catalunya només català. Però, igualment, vull dir... El nivell de supremacisme, i de porca, és que té cara de porca, o sigui, té cara de porca! Que no ho veieu? Té cara de porca! Ets una garrina, ets una puta garrina! Ets una porqueta, tens cara de porca! Em sap greu. Em sap greu. A mi no m'agrada posar-me al físic de ningú. Però si l'Ayuso té cara de porca, ets una puta tossina, tio. Ets una tossina. I que una tossina em digui cateto perquè parlo més llengües que tu. Estúpida. Em posa de molt mala llet. Em posa de molt mala llet. No m'agrada ser insultat per una tossina. Porca. Porqueta. En fi, aquesta desgraciada del cap s'està fotent un tret al peu i s'està allunyant de la Moncloa. Mira que ho tenia fàcil. Mira que ho tenia fàcil perquè les ganes que tenen les elits castellanes de matar a Pedro Sánchez i fotre l'Ayuso eren moltes. I ho tenia molt fàcil l'Ayuso. Però com que és tan estúpidament cateta que vagi bé sent presidenta de la Comunitat de Madrid i nosaltres, els catalans, continuarem tenint pillat pels ous al president d'Espanya, al Pedro Sánchez. Així que et vagi bé, porqueta. Que et vagi bé. Vinga, va. Següent notícia. Hi va haver una votació l'altre dia al Parlament. Espera que canvio la foto, que sempre me n'oblido. Ara! Hi va haver una votació l'altre dia al Parlament. Sobre imposar una nova taxa turística. És a dir, cobrar als turistes que venen a Catalunya. I Aliança Catalana va decidir votar en contra de la taxa turística posant d'excusa que era una mesura improvisada
sense consens i que castiga el turisme de proximitat i els petits negocis. A veure. Vosaltres. Què heu fet? Tot el discurs del vostre partit en estar en contra de la immigració. No sou capaços d'entendre que una de les raons per les quals hi ha tanta immigració és que el model econòmic que tenim de turisme de sol i platja literalment provoca aquesta immigració. No volem immigració, però protegim el negoci que ha atret més immigració i que ha empobrit Catalunya. No té ni cap ni peus, Sílvia Orriols. No té ni cap ni peus. En el fons el que està passant és que, bueno, com sempre, vull dir, les esquerres sempre tenen els seus gripaus que s'han de menjar i tenen les seves contradiccions. I les dretes també. I Aliança Catalana rep molts diners d'hotelers i de gent que no li fa gràcia aquest nou impost. És a dir, defensem Catalunya, salvem Catalunya, fins que em toquen els calés. No? Hi ha una part d'Aliança Catalana que em preocupa i molt, perquè són la mateixa gent que es va vendre al país, que s'ha vengut al país els últims 50 anys. Aquestes elits catalanes que abans estaven a Unió Democràtica de Catalunya o a Convergència, algunes, que viuen de prostituir el país, que viuen del turisme, que viuen d'haver-se venut al país, d'haver sucat pa en la ferida. Quina casualitat. Quina casualitat que els que no havien de ser convergents, que els que representava que eren algo completament nou, completament nacionalista, acabin pecant dels mateixos interessos que pecaven els convergents. No heu après res, Sílvia Orriols. No has après res de lo que va passar amb Convergència. Evidentment, el Jordi Pujol al principi també era una figura així completament nacionalista, que va escriure un dels llibres més bons sobre Catalunya que s'han escrit mai, mentre estava a la presó. Però què va passar amb Convergència? Convergència va créixer i es va fer amb el poder durant molts anys, i llavors hi va haver una sèrie d'elits convergents que van aprofitar per anar a sucampar. Van anar aprofitant sucampar, fotent negocis hotelers, destrossant el paisatge, fent negoci amb el turisme de sol i platja, amb el turisme barat, que ens empobreix, que ens espanyolitza, que atrau immigració
del tercer món, poc qualificada, amb poc valor afegit, ho hem parlat 1000 vegades. I aquesta va ser la tragèdia de Convergència. I pel que veig, Aliança Catalana no porta ni un any al Parlament i ja és completament depenent de la gent que li fot diners. Volia parlar lligant-ho amb això, ha sortit una notícia al Nació Digital que es titula «Barcelona és el destí turístic més massificat del món, segons un nou estudi». Un informe d'una empresa de targetes SIM determina que la Sagrada Família és l'atractiu que acumula una major densitat de visitants per davant del Coliseu de Roma i la Gran Muralla Xinesa. No heu vist? No has vist Sílvia Orriols? No has vist com està Barcelona? Jo entenc que potser a Ripoll no teniu molta turisme, però no has vist com està Barcelona? Tu vas al Parlament, no has vist com està? No has anat a la Costa Brava? No heu vist com de venut i prostituït està el país? Realment necessiteu tant el suport d'aquests hotelers que us donen diners per continuar comprometent el país? Catalunya està completament rebentada de turistes. A part de que és un model econòmic que ens empobreix, que no aporta cap valor afegit. Que resta més del que suma. Com podeu votar a favor això? En contra, perdó. Com podeu estar en contra de clavar-li més diners als turismes? I què collons és aquesta excusa de que no, és que castigaríem el turisme de proximitat? Però què dius? Però si, vull dir, de tot el turisme que hi ha a Catalunya, quin percentatge està fet per catalans? Quin percentatge del turisme de Catalunya és de catalans? Ínfim, és que és ínfim. És que a cada turista que arriba a Barcelona li hauríem de clavar 100 euros. És que ens hauríem de posar molt seriosos amb això. Barcelona és diu l'article, Barcelona és la destinació turística més massificada del món. I la Sagrada Família és el monument o edifici turístic que acumula una major densitat de visitants. És la conclusió del darrer estudi encarregat per l'empresa Nomad eSIM, que es dedica a la venda de targetes SIM per persones que viatgen fora del seu país. Un informe que també recull la creixent turismofòbia a la ciutat com tal per la incomoditat dels ciutadans envers la magnitud dels visitants. Bueno, és que normal! Vull dir, a veure, que les esquerres, que els comuns estiguin en contra del turisme no vol dir que nosaltres no hi puguem estar! Des de quan ser nacionalista català significa estar a favor de la prostitució de Catalunya? De turisme barat, de que vinguin per 4 duros. És que és tan fàcil com caminar una mica per Barcelona, ara que és estiu, és tan fàcil com fotre una volta per Barcelona i és que és impossible que estiguis a favor. És que és impossible. És impossible. Barcelona rep 20 milions de turistes cada any amb una densitat de 201.000 persones visitants per quilòmetre quadrat. Molt per sobre de Cancún, Porto i Nova York. La Sagrada... Molt per sobre, de fet. Cancún és 147.000, Porto 143.000 i Nova York 137.000. Barcelona, 201.000. La Sagrada Família és la joia de la corona i el màxim exponent de la massificació turística i supera els atractius internacionals com el Coliseu de Roma i la Gran Muralla de la Xina.
La investigació es produeix en un moment en què guanya força una nova tendència de viatges, les calmcations? Què collons és això? Calmcations? Aquesta tendència fa referència a la cerca d'escapades tranquil·les a ciutats poc concorregudes dissenyades especialment per ajudar els viatgers a desconnectar i relaxar-se. Considerada com una de les principals tendències viatgeres del 2025, les calmcations responen a la creixent demanda d'alternatives més tranquil·les i sostenibles enfront de les destinacions turístiques tradicionals. Bla, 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 bla. És impossible votar en contra. És impossible ser nacionalista català. És impossible que t'importi Catalunya i votar en contra de fotre una taxa turística, a no ser que estiguis comprat per la indústria que es beneficia del turisme. Però si Aliança Catalana, que sempre s'omple la boca de volem reindustrialitzar Catalunya, volem no sé què, volem ser Alemanya, volem... Bueno! I quan s'ha de votar per fotre una taxa turística i per començar a canviar un model econòmic que tenim que està completament basat en els serveis de merda, llavors què? Llavors voteu en contra? Quina mena de credibilitat teniu? Quin tipus de credibilitat teniu? Que vale, que podeu fer l'argument de no, és que tampoc ens podem fotre un tret al peu, hem de protegir una de les indústries principals del nostre país, que és el turisme. No. No, el turisme barat no ens va bé. Jo crec que el bo és que sí, que hi hagin, diguem, hotels, però que, diguem, que els hotelers no n'hi hagin tants i els menys que hi hagin es puguin guanyar molt millor la vida i que sigui algo molt menys precari i que la gent que treballa en un hotel no sigui una feina de puta merda molt precaritzada i que puguin cobrar bé. Però per això necessites turisme de qualitat. I no aconseguiràs turisme de qualitat a no ser que fotis una taxa turística d'aquí. Per entrar a aquesta puta ciutat o pagues 100 euros o te'n vas a un altre lloc. I llavors és quan comences a filtrar i comences a tenir turisme de més qualitat, que es deixin més diners, que paguin hotels més bons i per tant que la gent que treballi aquests hotels estigui més ben formada i pugui cobrar més. Però l'error que està cometent Aliança Catalana és el mateix error que han comès tantes i tants partits de liberals al llarg de la història. Que és fotre la pela per davant del país. Bueno, la pela dels empresaris. Perquè això beneficia els empresaris que fotren 4 duros amb el negoci hoteler, però és que amb un negoci hoteler precaritzat, però és que al final el que estàs fent és atraure més immigració, perquè quan tens un model precaritzat que necessites més i més i més hotels, però com que està precaritzat i com que és un turisme barat, has de pagar poc als teus treballadors, al final què faràs? Doncs portaràs més immigració perquè la immigració està disposada a cobrar menys. El que està fent Aliança Catalana no té ni cap ni peus. Ni cap ni peus. Votant contra això no té ni cap ni peus. Perquè estan provocant que vingui més immigració, que és precisament el que s'omple la boca de criticar. Això és pura hipocresia. Pura hipocresia. Pura hipocresia. Com deia, hi ha una part de Aliança Catalana que em té preocupada. Jo he dit moltes vegades que la Sílvia Orriols trobo que parla molt bé i té una valentia natural
que és digne d'admirar, però hi ha alguns sectors del partit que em tenen preocupat. Notícies, el diari de l'Arnau Borràs, es fa ressò d'una enquesta que va sortir. Diu, Aliança Catalana entraria al Congrés dels Diputats amb 2 diputats segons una enquesta. Hi ha una part d'Aliança Catalana que em sembla que és més de dretes que no pas independentista, nacionalista, catalana. De fet, si tu vas al Twitter de l'E-Notícies, veuràs que són tots tuits defensant Aliança Catalana, Vox i el PP. I anant en contra del PSOE, sobretot a Sánchez, de Junts i d'Esquerra. Això no és un diari independentista. Això no és un diari nacionalista. Això és un diari de dretes, al servei dels grans empresaris, que segurament el tenen comprat. És qui fot els diners. Cal anar en compte. Cal anar en compte. Si fos per ells, si fos per alguns sectors d'Aliança Catalana, anirien al Congrés dels Diputats, traurien 2 diputats i votarien a favor d'un govern de PP i Vox, si fos per alguns. Per què? Perquè són més de dretes que no pas catalans. Perquè són més de dretes que no pas catalans. S'ha d'anar amb molt de compte. S'ha d'anar amb molt de compte. Amb aquests sectors, ja no només d'Aliança Catalana, sinó també de Junts. Hi ha sectors de Junts o elits properes a l'antiga Convergència que fotre un pacte amb el PP, diguem un pacte PP, Junts, Aliança Catalana, Vox, visca la Pepa, tot s'hi val. Els encantaria, perquè són més de dretes que res més, que no pas una altra cosa, que prioritzen l'eix ideològic per sobre de l'eix nacional. I és el mateix que li he criticat mil vegades a la CUP. És el mateix que li he criticat 1000 vegades a la CUP o a Esquerra, que foten per davant l'eix ideològic que l'eix nacional, que prefereixen pactar amb el PSC que amb Aliança Catalana. I si ho critico les esquerres, també ho critico les dretes. I la línia editorial de l'E-Notícies no em fot ni puta gràcia. Perquè se'ls hi veu el plomero, perquè es veu que el que són gent de dretes. Però gent de dretes que els és igual si han de defensar Vox o si han de defensar Aliança Catalana. No és lo mateix. Si tu pots, o sigui, si tu ets un diari que pots defensar amb la mateixa tranquil·litat Vox o Aliança Catalana, no has entès res. No has entès que això és un puto país ocupat. No ho has entès. I de fet, l'únic que estan intentant fer aquests sectors és aprofitar la descomposició de Junts, és aprofitar que Junts i Esquerra han perdut credibilitat després del fiasco del procés i de que ja ningú se'ls creu, per arreplegar aquesta mà de vots
i continuar fent el que han fet sempre els convergents. Continuar fent el que han fet sempre les elits convergents. Que és aforta'm i digue'm moro. Sucar pa. Anar a sucar pa i dir, bueno, sóc espanyol, bueno, ha de ser espanyols, bueno, no, dona'm diners. Jo, mentre em pugui comprar el meu Mercedes, el meu piset a l'Eixample, si he de carregar-me a la Costa Brava, me la carrego. Si he d'omplir Catalunya d'immigrants del tercer món, la omplo. Si he d'entrar al Congreso de los Diputados y hablar español para que nos entendamos todos, ho faig. I anar venent-se al país. Què és el que han fet les elits convergents? I és el que em preocupa molt que estigui començant a fer Aliança Catalana. Aneu amb compte. Orriols, Sílvia, vés amb compte. Vés amb compte amb aquests paràsits. Vés amb compte perquè se t'enganxen i després ja no te'ls treus. Què és el que li va passar al Pujol? En fi, senyores i senyors, això és tot per aquesta setmana. Ayuso, ets una porqueta, ets una cateta, no vals per res. Ets la púrria de Castella, ets penosa. I el Pedro Sánchez t'està ballant la conga. I et creus molt intel·ligent, però no ho ets. Acabarem el programa d'avui escoltant una altra vegada el Patumaire perquè tinc un problema amb aquesta cançó. No me n'amago! No me n'amago! Dormo amb aquesta cançó en bucle! No, en sèrio, els de Berga teniu molta sort. Molta sort amb la festa que teniu. Senyores i senyors, això és tot per aquesta setmana. I res, ens veiem la setmana que ve. Lo